No queda temps ja per parlar més de llibres, però com estem amb aquest ambient nadalenc, amb aquest somriure als llavis del nostre públic, amb el seu llibre a la mà, que estan tan contents, doncs volem una mica continuar amb aquest to i volem que unes persones molt especials ens felicitin les festes i acomiadin una mica l'any, no? I desitjar pau i felicitat a tothom. Ho fan naturalment a la seva manera, o sigui, una mica esbojarrada. Ui, ara he tingut com una visió, ara. Ja els dic que aquesta Júlia és l'única que veuran avui, que l'altra recordo que està malaltoneta, És una Júlia una mica fora de context, una mica esbojarrada, però molt sui generis. Amb tots vostès, The Chanclets. Avui fem la columna l'última del mes, el segle i el mil·lenni. Vam començar el 2 d'octubre, amb il·lusió i moltes ganes, i 2 mesos i mig més tard vull agrair-los a nom de totes les persones que fem aquest programa la generositat amb què ens hem sentit rebuts per tots vostès. Sigui com sigui, hem decidit avançar la festa i celebrar amb tots vostès el Nadal i l'entrada de l'any i l'equip de moda també de la columna. Ens han vestit a tots els membres del programa per una ocasió tan especial com aquesta, convidar-nos als espectadors i espectadores, i ens trobem una mica... Sembla un programa d'aquells que fan a Madrid, perquè allà van així normalment. Aquí no, y ens veiem com estrany, ¿no? Tú estás muy guapa, hombre. Gracias, Siempre tienes una monería. Y además las pantallas engordan así. A mí mira cómo está. Mi Otero divina, que guapíssima. Sí, boníssima. Sigui com sigui, perquè és tradició, s'ha de seguir les campanades de cap d'any a TV3. Encara que no sabem qui serà l'encarregat o l'encarregada de fer-ne la retransmissió. Ho saben vostès, qui farà les campanades aquest any? Muy bonito, y las ovejitas, y... Unes campanes que van lligades a un rellotge que tenim exactament aquí darrere, ara marca 3:15 de la nit, un any que està a punt de canviar, falten gairebé. Ni Michael Nyman ni polles. Tania Sàrries. Ella es verderona. Pero mira, ¿sabes qué pasa? ¿Verderona? Tú a Un los poco verdecilla. No, tú a los Verdecilla. 28 años aún eras virgen cuando te casaste. Sí, sí, total, Ahora total. ya estás ya Estás nada, nada, ¿no? Tú no eres virgen. Me está llamando lagarta. Ah. Tu diries aquesta frase? Sí. Ho diries? Però com a Júlia Otero diries puta realitat? Jo mai. No? A mi encara ningú em coneix una frase, la paraula més forta que dic és caram. Cas un ronda, cas un ronda. Cas un lolla, també m'agrada. A la redacció. Mai m'ha sentit dir una paraulota, ni en públic ni en privat. Home, carra, diguéssim. Fins a les calces, imagino. Puedo cagar, hombre, aquí. Jo també pateixo, però m'aguanto, collons. Però quina sonoritat té puta. No, una noia com tu, amb aquesta cara de bona nena, no pot dir aquestes coses, Tania Sàrries. Retiro puta i retiro polla. Sí. Salut! En nom de tota la gent que fem la columna cada tarda, que tinguin un molt bon Nadal i que... De debò, els desitgem el millor, siguin molt feliços aquest any i brindem per tots vostès, de tot cor, de veritat. Un momento, pero luego volvemos o no. No, ya nos vamos. Ah, entonces un momento, muy bien, algo. Sí, por favor. A la salud de toda la gente que ve la columna. De toda la gente que ve esto, un momentito, no. A todo lo que nos están viendo, le deseo con todo mi amor, mi cariño y mi respeto, todos los deseos más bonitos, más hermosos para nuestra querida España. Que vuestros deseos se cumplan, que sean de los más felices para todos los españoles, para España y al equipo precioso de esta cadena. Que Dios te bendiga también muchos años, que haga muchos estos programas tan lindos, que a toda España los enloquece y... Los corderillos, esto es muy gracioso, muy bonito, y las ovejitas, y... Com es diu científicament, cágate lorito. Tindrem un fi de festa, això, perquè ja que hem fet una mena de... Això és com un fi de curs, sí o no? Sí. Ens feia il·lusió, en el fons, eh? Tots patim molt, però ens feia il·lusió. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Good morning, Chanclets. Siguin molt feliços, bon any. Gràcies per la companyia i repeteixo, molt bones festes. Good morning, Julia!
Molt bé. Sí, ara prendrem cava. I vostès no marxin perquè tornem de seguida. El Sergi Mas s'espera, de manera que ens afanyarem a tornar. No se'n vagin. Adéu. He's making a list, checking it twice.